Els mapes mentals, tal com els tenim actualment, els devem a Tony Buzan. Tony Buzan va néixer a Londres en 1942 i va ser entre els anys 68 i 73 on va desenvolupar les idees sobre els mapes mentals. El llibre més important d'Antoni es va publicar l'any 1981 i s'anomena El llibre dels mapes mentals. Ell defensa el que en diu el pensament irradiant, el qual parteix d'una idea central de la qual es van generant tot un altre seguit d'idees. Aquestes idees són una espècie d'arbre on a partir del nucli del centre es formen rames que tenen com a fulles, cada una de les quals és com un node. Però les branques poden tindre diverses fulles i així ens poden anar creant indefinidament unes estructures molt importants. Aquestes estructures les podem veure a la publicació del Tony Buzan, llibre que està publicat a l'editorial Urano, del qual hi ha diverses edicions. Podem veure que Tony Buzan té una gran passió per l'estètica i forma una espècie de teranyines força denses en les quals les idees van creixent indefinidament i formen una espècie d'amalgama mental a la qual serveix des de l'explicació de contes fins a exposició de pensaments tan complicats com vulguem. Antoni defensa la gran aplicació que té a l'ensenyament als mapes mentals i també defensa un estil propi de creació de mapes que serveix sobretot per analitzar-se a un mateix, els seus propis pensaments, per aplicacions al món educatiu, al món professional i sobretot en el món dels negocis, en quan hi ha moltes possibilitats de creixement. El pensament creatiu irradia enormement a partir dels mapes mentals. Val la pena de poder fullejar aquest llibre, alhora que val la pena de fer servir diferents programes que s'han creat a partir de les idees del Buzan. Per exemple, el MindMap, el FreeMind, MindManager, i ja els veurem al llarg del curs. Esperem que puguin ser força interessants i força productius.